Villarreal campió és un poema que canta l'èxit d'aquest club en una vila de 50.000 habitants, Vila-real, i l'impacte que té en els vilarealencs i vilarealenques de totes les edats. Batega el cor del groc, junts som en un crit, s'encén la llum de l'afició de vells, joves, xiques i xics. Som la veu d'un poble, tots en unió amb cos i esperit, treballem i fem festa, el Villarreal porta el delit. Ressonen coets, esclats de colors i cants d'il·lusió. Vilarealencs, tots al carrer, festegem la victòria del campió. Del desig ha emergit el submarí per pintar de groguet el dia i la nit. Comparteix-lo i subscriu-me. Facilitaràs la difusió.